Mentre vigilava l'atent, he vist l'hivern a l'aigua i la primavera a la costa. No hauria de ser... primavera fins les 3 de la tarda? Estava somiant amb mi, amb en Peter Pan. Amb en Peter Pan. I en aquest somni jo enxermengant en plena misericòrdia. I donava les gràcies a en Peter, arrencar-me la mà i donar-me aquest magnificant fi, arrencar budells, tallar colls i entre altres usos. Així, Peter Pan li va fer un favor. Un favor! Li va tirar a la meva mà un cocodril. Aquesta bèstia li va agradar tant que des de llavors em segueix al busca de la resta. Tu sol li dius un favor? No, no. I gràcies a Lucifer, que aquesta bèstia es van passar rellotge, que si no fos pel seu tic-tac, ja m'hauria pescat. Per què m'has despertat a mi? Ja li he dit. Ha sortit el sol. El mar es fon. I les flors estan florides. Ha tornat. És una fregata de 4 pals. Arribarà als destenusos a tota vela. Veig en Fontaine amb les mans al revés. I en Bill Joker tatuat de cap a peus. Garfi. Mirem-los de més a prop. Ja us tinc. Carregueu el canó. Capità, està carregat. Doncs què estàveu esperant? Foc! Campanilla! Qui ho ha dit? Jo m'encarrego del que queda. Capità Garfi! Que no s'escapi! Ràpid! Maledicció! Recarregueu el canó! Foc! Jo. Copita. Expresseu la xapa! Vamos per aquí!
De qui és aquesta fletxa? Meva, Peter, clava-me-la ja. Està vivo. És el meu petó! El meu petó l'ha salvat! Jo recordo els petons. A veure. En efecte, això és un petó. Té quelcom poderós. Portem-lo a casa. Mans! Estan una mica brutos. S'ha de quedar aquí i morir. No! Perdona, que burro. Ha sigut la campaneta. Campaneta? Que has estat tu, potser? Aquest és el final de la nostra amistat. Fora! No et vull veure mai més! Correu, que ja està la festa. Hola, noia Wendy. Ens agradaria que fossis la nostra mare. Sisplau! Seria fabulós, però no tinc gaire experiència. Expliques contes? Sí, doncs ets perfecte. D'acord, faré el que puc. Va, mama, has de conèixer el papa. Moro de ganes de ser el teu fill. Benvinguda, ma. Disciplina és la primera regla d'un pare. Has de pagar els nens abans que vulguin intentar tornar-te a matar. En realitat, els haurien de matar! No! Si els mates, te'ls creuran molt importants. Important, Vincent. Et proposo una cosa molt pitjor. Medicina. És la cosa més repugnant, fastigosa i enganxifosa que hi ha. Mata'ls! Mata'ls! Començarem per més petits. Michael? Michael, Joana, els meus germans. Qui? Corre, que t'atraparà! No tan confús. Princesa Tigrilla, busca com sempre en Peter Pan el seu menjar secret. Per sort, a mi de caure de les cobilles al seu entorn, amic de la selva. L'has vist? I se tenen as costas exatos no queiras se moixatcar. El meu gat fill diu que sí, princesa. I jo et dic que deixis d'estar aquesta salvatge més que la salvatge! Agafeu-lo! Ja veurem qui viu últim, Peter. Les sirenes no són com apareixen en els contes. Són criatures sinistres que estan al corrent de tot allò misteriós. Si el capità Garfield havia capturat a la Joana, la Tigrina i en Michael, les sirenes ho sabrien.
sembla que no els hi caig molt bé. No siguis bleda. Ai, quin vestit més maco, me'l deixes tocar. Els cabells més bonics, que me'ls deixes tocar. I sí que és bonic. No la toquis! He vingut per veure si em podríeu dir on són la Triguerilla, la Joana